Yo, un trobador més. Diu l'esquifit. Estic avorrit en un deliri prescrit que he escrit un testimoni sense firma, anònim. Estic decidit i ara m'aixeco del llit i ara busco els antònims de tot el que he dit. Massa poca tinta, masses emocions que se surten per l'esfínter, però és que jo ho entenc. Líriques del temps que tens i que vens a quatre xavos que volen aquests pavos, que siguem els esclaus, nano. I esculpeixo el dia lentament, la monotonia s'ha fet crua per moments, però és que així som els contribuents, desmuntant la farsa, cagant-me en el pas del temps. I esculpeixo el dia convencent-me de que l'agonia no és eterna i fora la caverna hi ha una llum ben tènua per trobar el camí sense destí en una ruta intensa i híbrid, tímid, tot és lícit, piscis si neguem el nostre ser, és coratge o compassió, eclipsi social, pa bombolla mortal, traduït en l'interior i ho anomenem normal. Fes el que et calgui, mentre et valgui la pena, a mi se m'infla la vena i m'allibero escrivint lletres, dibuixo versos mentre aconsegueixo hores extra i més tard o més d'hora fotre el camp a veure el cel que s'evapora entre locomotores, preciades altes hores, doncs el pas del temps no em perdona i no me jodes, saps que les hores són comptades entre contrades de cutrades i d'apanyades cares. Jo crec que aquestes barres les transformo en estelades, ja que l'única bandera són els versos que m'agraden. Jo sóc un trobador com el Jano, com el Dempty, com Kobe MC, poso el caset a repetir. Rebobino la bobina fins fer-la vibrar. No fardo de fardos, ni de cotxes ni de coca, i és que no m'importa, aquesta merda no em col·loca. Soc més de burlar-me ni posar-me a escriure rap. Digue'm tu si saps les tardes a romaní, entre birres en litre i cada 2 per 3 a fotre un riu. Eren estius en les festes plens de guiris i miris on miris, trobes un pis d'Airbnb. Fuig de mi la sensació de tenir la raó i de dir que no a tantes mires que s'admira l'obsessió. Tinc la laxació, tinc la perspectiva, tinc mala maror, tinc la ment activa, sóc un trobador. Sóc un noi reservat sense ser del VIP, sense estar obsessionat en marcar-me un hit, sense poder dormir, sense poder estar aquí. Som jo, el sample, la llibreta i un bon, sense saber com acabem sempre al mig la xarxa. I marxa, la sensació de desinflar les rodes em posa en marxa i no pas per moda. Si em poso la faixa, el castell tremola. No sóc exemple, no m'omple, ser el centre d'atenció, el doble de dioptries i el triple de percepcions. Massa bons moments i jo vaig dient que no. Què hem de fer la gent si no atacar el nostre opressor? Jo entenc la resposta i no aposto per segur. De contes i d'excuses per tu me'n sé un munt. Pren alguns apunts, que està a punt el meu abono i si ressona el cono i em sona si me n'adono, o no?